El que ha de ser la museística catalana. Bueno, el Museu Nacional d'Art hi ha primer el romànic. I el romànic és l'art del naixement de la nació. Jo sóc un nacionalista, de clar això. Segona part, ve l'art gòtic, que és l'esplendor de la nació. Tercer període, i això es nota en el museu, la decadència, no? La decadència artística, el nivell artístic es manté encara en el segle XV, no? Però bueno, ja comencem a avall. No? Aquest és el tercer període que comencem a avall i que arriba, a més, a que durant un parell de segles produïm molt poc, tenim molt poc barroc. I llavors venim cap al segle XIX, que hi ha un renaixement de Catalunya, i llavors ve una època nostra brillant. El modernisme és brillant, és molt brillant, i a més amb molta personalitat, allò que dèiem, no? Hola, buenas noches. Un taxi. Vamos al Museo de Arte Contemporáneo. Quieren ir al MACBA. Jo era conseller de treball i em passava tot el dia reunit amb comitès d'empresa i d'empresaris i comissions i UGT i tot això. A partir d'aquí se'n van donar compte de que totes aquelles, diguem-ne, caricaturitzacions de dretes i esquerres que es feia ja no ho veia a la realitat en la que estàvem, en què la gent no es jugava tant el bigoti per una ideologia determinada, sinó per mantenir uns estàndards de vida més dignes i més segurs. I era a partir d'aquí que es havia de tornar a refer tot el llenguatge, diguem-ne, de relacions sindicals. I ho vaig fer-ho primer amb un consell assessor, que en dèiem aleshores, en el que hi havia des del Joan Triadú i mossèn Ballarín, però també hi havia el Manolo Vázquez Montalbán, hi havia el Jaime Gil de Viedma, hi havia doncs el Ramoneda, i també, bueno, és a dir, una gran barreja, diguem-ne, de gent, per intentar en aquells moments doncs, buscar que la cultura no fos la confrontació ideològica, sinó que fos la representació d'un altre moment que no fos senzillament diguem, els d'esquerres i els de dretes. Això ho vaig intentar i bueno, es va acabar com es va acabar, diguem-ne. No? El pacte cultural va ser una voluntat de dir la cultura catalana és de tothom. La cultura, que no pot ser que en el govern no hi hagi menys pensants de les lletres, de les arts, de l'arquitectura, etc etc. I fem més un consell de cent que un consell de les arts, una taula de canvi on poder fer intercanvis. La cultura, una iniciativa dels ciutadans. Aquí, de tota manera, hi havia una certa contraposició entre nosaltres i el món de l'esquerra intel·lectual i de l'esquerra política, socialistes i PSUC, perquè
Ells són intervencionistes, per definició, per doctrina són intervencionistes. Com que per altra banda tenien més que nosaltres un cert orgull intel·lectual, perquè consideraven que ells eren els bons intel·lectuals, doncs, per tant, la cultura l'havien fet ells. Jo crec que en el món hi ha unes idees que passi el que passi no perden mai, sempre guanyen, que és la idea de la igualtat i la idea de la intervenció, la igualtat a través, que és l'única manera de crear la igualtat, de la intervenció estatal en la vida normal dels ciutadans. És a dir, amb l'art, o inclús generalitzant amb la cultura, o amb la pràctica de la cultura i amb la pràctica de l'art, podem canviar la societat, podem influir en el canvi de la societat. Però jo vaig intentar esborrar aquesta frontera de dretes i d'esquerres, vaig intentar esborrar la frontera entre la cultura més acadèmica de resistència, que llavors en l'Institut d'Estudis Catalans hi estava molt arrelat, amb el que és, diguem-ne, la cultura d'una literatura molt més ampla i molt més oberta. Vaig intentar esborrar aquestes fronteres. I, a més, el pacte cultural oferia no només el que després de facto es va fer, i és de que les institucions, com que ningú tenia prou calés per tirar-la endavant, van crear aquelles institucions que tu hi poses el 30 i hi posaré el 40 i entre tots ho anirem fent tot. Ja dic, jo crec que el pacte cultural representava molt bé això que et deia abans, no? De dir, aquesta manera de ser, que és la de dir, no, finalment, tots som en el món de la cultura, tot és una mica el mateix, no? I no hi ha, no? I no hi ha política d'esquerra o política de dreta, sinó... Jo crec que aquest és un moment fort. I lamentablement allò no va tirar endavant. No sé el que hagués passat, també és absurd pensar, diguem, que hagués passat, si jo... però realment en allà hi havia un gruix intel·lectual que, i segurament idees que probablement haguessin... Bueno, i entre altres, per exemple, diguem, segurament el Museu d'Art Contemporani no hagués estat el que ha estat i jo crec que, diguem, que hagués estat millor, però bueno. Quieren ir al MACBA. A partir d'ara, Art Contemporani. I aleshores va fer una societat a la qual hi van... No, una entitat a la qual hi va intervenir la Generalitat, hi va intervenir l'Ajuntament, no sé qui més, i després uns quants patricis. Ell, els diners grossos els van posar a les institucions, però ells també hi van posar alguns. I a més van mangonejar i van fer coses i ho van fer bé. A mi em passa que el Museu d'Art Nostre Contemporani no m'agrada, això és un altre tema. Per què no li agrada? Bé, segurament perquè jo no sóc gaire sensible a l'art modern, I jo no sóc gaire sensible a l'art modern, t'ho trobo d'una tremenda faredor, no? Sí, la història aquesta la conec una mica. Aviam, a Maragall érem i som molt amics. Jo vaig treballar una mica pels Jocs Olímpics i llavors això va fer que el Pasqual el veia durant 2 anys, o sigui, gairebé... Si no el veia cada dia, parlava cada dia amb ell. I sempre teníem aquesta inquietud, de Barcelona. Dic, com pot ser que Catalunya, amb el que ha estat, i Barcelona, no sigui un estat d'art contemporani. I això ho dèiem sempre. I el Pasqual, hem de fer un museu. L'idea del fer el MACBA, no, jo no sabria com definir-lo perquè ja vam intervenir tanta gent i en moments tan diversos que em costaria de trobar realment la línia d'autoria, però el cosa de fer el MACBA per mi és un tema indiscutible. Vull dir, que una ciutat vulgui fer un museu d'art contemporani penso que no s'ha de discutir, o sigui, s'ha de discutir amb temes tan generals que vol dir que no, ja no cal que hi hagi ni ajuntament ni cap política cultural, ni cap... Vull dir, és un fet bastant lògic i bastant natural, sobretot en un moment amb unes circumstàncies que el Museu Nacional d'Art de Catalunya no sabia on acabava, sabia on començava, que és en l'obscuritat dels temps, però no sabia on acabava. I jo crec que la idea de fer el MACBA és una idea que dura durant molt temps i es manté. El que canvia és com fer-lo, amb quins patronats, amb quina intervenció de la societat civil. Jo crec que es van fer molts errors en aquest moment. Jo una de les coses que em vaig... Bueno, no és que em vaig trobar, sinó que s'estava acabant de fer a l'Ajuntament quan hi vaig entrar, i això era l'any 80... començaments del 85,
era el Pla de Museus de l'Ajuntament fet per Lluís Domènech i marcava algunes carences, com per exemple la del Museu d'Art Contemporani. I això, des del moment en què jo vaig arribar a l'Ajuntament, una de les coses que em va dir l'alcalde de treballar era de tirar endavant una visió per un costat i per altre de buscar els còmplices, si podia ser amb la Generalitat bé i si amb la Generalitat no, doncs sense la Generalitat, per poder fer realitat un museu d'art contemporani, perquè era una cosa que a Barcelona com a ciutat li mancava, i en especial si volia així fardar, dic fardar, no? De ciutat d'alt nivell internacional i d'un nivell de creació cultural, etc etc, de primer nivell, havia de tenir un museu d'art contemporani. En element dels governants d'aquella època, és el president i els seus consellers, hi havia la voluntat de fer un país en el fons i la forma. I la forma va poder molt. I si els de París i els de Madrid tenen Museu Nacional, tenen Teatre Nacional i tenen tot nacional, nosaltres també. I, vinga, paga el que sigui perquè el Flotats i el Bofill ens facin aquí un gran temple. I el Museu Nacional, la Gaia Oleti i el Gran Temple. Era seguir la mimesi del que estava passant a tot Espanya. Perquè tot Espanya i Europa, tot eren fer museus. A Frankfurt, a França, a Anglaterra. I aquí tenim els IBAMs, i tenim els bascos, els recaldes, i Extremadura, el Centro Sevillano, i tot, però va ser brutal, perquè ens vam creure que tenir edificis era crear polítiques. L'antic Hospital General de Madrid és des de dissabte passat el Centre d'Art Reina Sofia, el més gran coliseu dedicat a l'art de tot l'estat. El centre, que ha estat inaugurat oficialment aquest matí per la Reina Sofia, que ha arribat acompanyada pel ministre de Cultura, Javier Solana... El MAC va néix perquè neix el Reina Sofia. Si no, no hi ha MACBA. Igual que l'auditori, que hi havia projecte aquí de fer auditori anterior a l'auditori de Madrid, però ningú havia fet cas. I al moment que fan l'auditori de Madrid, Barcelona, no podem passar amb el Palau, no? I al moment que, escolta, gran projecte, Museu Nacional, Centre d'Art, ostres, Reina Sofia, me caso en l'olla, ara què passa aquí? Nosaltres també, no? I llavors per això neix, de fet, no? El Museu de la Ciutadella, el Museu d'Art Modern de Catalunya, estava allà, però es va quedar amb aquests que heu dit vostè abans, amb en Casas i en Onell i companyia. I el que més, doncs hi havia exposicions, però no... Des del punt de vista de les plàstiques no hi havia manifestacions aquí massa clares perquè no hi havia on, no hi havia on, desgraciadament. Nosaltres enteníem que la meva posició era la reconstrucció del discurs que s'acabava en el Museu d'Art Modern que estava a la Ciutadella i que venia del MNAC i tota aquesta història posterior als 50 no existia. I els conceptuals estaven presents, es podien comprar, i començava a haver les primeres manifestacions de videoart, etc. Aleshores, bueno, reconstruïm en algun lloc aquest discurs. El Rigol algú l'havia convençut, curiosament, que no sé qui va ser aquest algú, però no crec que fos el Daniel Giral Miracle, o potser sí. Però bé, l'havia convençut que una cosa que no tenia l'Ajuntament i que podia ser una bandera de la Generalitat era un museu d'art contemporani. L'Ajuntament no el tenia, però el volia fer. La raison pourquoi nous avons penché pour la solution dans le quartier du Raval est que dans ce lieu... Aquests senyors, o Eco, no ho ara no recordo, va visitar diversos llocs. I aleshores, un dels llocs que li vam ensenyar va ser allà on ara hi ha el Palau de Mar, que hi ha allà al port, diguem-ne. Que llavors eren uns tinglados del port i poca cosa més. Recordo que va dir una cosa que és òbvia, de dir, escolta, té uns sostres molt baixos i el Museu d'Art Contemporani ha de tenir espais molt més oberts. Llavors vam decidir una cosa, que era Santa Mònica. Santa Mònica després ha anat per uns altres camins, però l'inici era fer-la la seu del futur Museu d'Art Contemporani, i, a la vegada, començar a fer-ne la col·lecció.
MACBA. El Santa Mònica està dibuixat i encarregat a Pinyon Viaplana de fer aquella modificació del Consell dels 24 del Rigol. És això, de dir, escolta, necessitem un museu, això allà està dibuixat, necessitem un museu d'art contemporani i mentrestant, de manera urgent, necessitem ja un lloc on, on anar, on començar, on experimentar, que sigui el pròleg. Santa Mònica és l'avantsala de MACBA, jo ho entenia així, jo ho preconitzava així, i aquelles exposicions que haguéssim volgut fer en a la sala d'exposicions temporals del MACBA calentàvem l'ambient en el Santa Mònica. I tot Santa Mònica, allà hi posem el centre cívic i la biblioteca del MACBA, allà fem les exposicions dels artistes que havien anat al MACBA, allà hi ha el fons d'art de la Generalitat que compràvem amb unes beques per ajudar els artistes, que es col·lecciona i es guarda allà abans d'anar al MACBA. És a dir que tot està pensat, i en això em recolzen tots els consellers. Santa Mònica, quan marxa el Daniel, està amb obres, no se sap ben bé què ha de ser. I hi ha dins de la conselleria hi ha un dubte sobre què fer amb aquest espai, que era l'únic disponible, perquè l'altre era el Palau Robert, que era un palau sense condicions expositives, i el Palau Moja, que també era una sala petita. Jo vaig veure el conseller i la secretària general, que es deia Glòria Riera, i dic, això es dirà Centre d'Art Santa Mònica. I poso el mot. Ah, fantàstic, Centre d'Art Santa Mònica, que és un centre d'art. Un centre d'art és un espai sense col·lecció, dedicat a fer exposicions i a promoure l'art contemporani. A Espanya no n'hi ha cap, nosaltres serem els primers. I l'Ajuntament hi va estar d'acord amb la condició de que quan existís el Museu d'Art Contemporani, aquell ja no caldria. O sigui, el que l'Ajuntament va demanar és que no hi haguessin dos llocs que després fessin polítiques enfrontades sobre el tema, no? I això es va signar, i es va cedir el lloc, i Santa Mònica es va obrir, i segueix obert. Estava, bueno, no passa res, ni millor, tal com han anat les coses, ara millor. La mort de Santa Mònica, que ara és morta encara que sigui viva, és el MACBA. Vol dir que el MACBA, quan neix, va procurar que Santa Mònica no hi fos. Quieren ir al MACBA. Com que sabem, perquè així són les coses, la gran majoria, la gran part de la col·lecció MACBA es va fer per part d'institucions polítiques que aplicaven uns criteris que eren molt eclèctics a l'hora de col·leccionar obres d'art, començant per hem de tenir una peça de cada un, i dins del cada un doncs s'anaven a peces pues, bueno, que avui ens semblen no les més indicades, o que diem, ah, i per què no van comprar també, o per què no van intentar adquirir allò altre? Aquí que sí que va haver-hi més política, política institucional, que acció cultural dels que portaven les arts. És una operació que a nosaltres ens va venir feta. A nosaltres, és a dir, el criteri que es movia era un criteri totalment museogràfic, de les obres que calia veure als museus. La col·lecció Riera responia amb aquest criteri. Una col·lecció que pogués servir un element de base pel MACBA. El Salvador Riera comença a exposar fragments de la col·lecció a la seva galeria, amb uns catàlegs prologats per la Vicky Convalia. Tothom comença a dir, això es perdrà, això es perdrà. Tu deus haver pensat què se'n farà de tot això que tens tu el dia que et moris. Sí, amb la meva dona ja ho vam pensar abans, ja ho teníem col·locat, vull dir que jo no sé si s'ha de dir això, perquè mirava de... Però vull dir, ho deixem en els museus de Catalunya, això, no hi ha cap dubte. I ho deixem a tres museus. El Museu d'Art Modern, per les coses clàssiques, com són Casas, Rossinyols, Jimenos, Canals, tota aquesta gent, Manolo, Nogués, i el Museu de les Arts Decoratives, que és tot el vidre i tota la ceràmica, i el Museu d'Art Contemporani, quan hi sigui. Quan hi sigui.
Això ho teníem establert així i continua establert així. Oh, jo m'ho trobo ja fet i a mi se'm pregunta el primer dia que arribo i dius, oi, amb la col·lecció Riera què faràs? Bueno, doncs mira, però la col·lecció Riera la tindré en el museu com qualsevol altra i la gestionaré com qualsevol altra col·lecció que pugui venir en el museu. A veure, en aquella època tothom parlava i cantava les excel·lències de la col·lecció Riera. Tothom. Jo m'imagino que el Riera era un senyor que la volia vendre. El senyor Riera tenia moltes ganes de la seva vida de vendre la col·lecció. Aquí no la vam comprar, eh? Ja ens la van oferir. I no faci parlar més. Vam fer tres valoracions o quatre. Totes sortien molt, molt més altes que això. I aleshores amb el Riera em volia 3.000 milions. Escolta, 2.000 és el que podem pagar. Aquesta decisió jo crec que la pren el conseller Guitart. Bueno, qui va comprar la Generalitat, això, eh? Si ho va comprar el Daniel, si ho va gestionar el Daniel. I abans l'operació Riera, que a la qual jo ja no hi entro, que per afinitats ideològiques, grupals, tribals i financeres, doncs és evident que tenia un Basquiat, i és evident que tenia un Baselitz, i és evident que hi ha cinc peces, jo crec, però va ser una operació que semblava que havia de cobrir aquest Museu d'Art Contemporani del que era contemporani als 80. Estem donant-li voltes a lo mateix, perquè hi ha aquestes dues línies, que és l'Ajuntament i la Generalitat. És espírit identitari i espírit més de l'espectacle. I això ha tingut coses molt bones en alguns moments, com és una certa visió de la ciutat, molt més democràtica, però arriba moments que pot arribar a la caricatura. La caricatura pot ser, diguem, pot ser una certa domini d'esta col·lecció de mercat, d'esta visió mainstream, o pot ser esta visió identitària molt reduïda al 10 al 7, molt reduïda a un tipus d'obres. I un poc la col·lecció Riera reflexava això. Allà hi ha coses molt bones, vol dir, Manolo Hugué, Llorenç Artigues, Pons, Tàpies, hi ha Tàpies surrealistes magnífics, aquells barcelons un dia o un altre encaixaran amb algun discurs museològic. Com se diu l'artista aquest, el nord-americà que pinta aquests negres especials? Hi ha tres obres o quatre d'aquest que cobreixen els 2.000 milions, ja. Però de sobre. El nom, això és el nom, no vol dir res. Una col·lecció està feta d'obres, d'obres que dialoguen, que van generar un discurs, no de noms. Jo m'imagino, en negatiu, què hagués passat si haguessin permès que haguessin vingut uns francesos, uns nord-americans, i haguessin comprat la col·lecció Riera. Oh, escolti, madre, aquí se'ns està escapant tot, s'està deixant per perdre tot, no sé què. I jo vaig dir, escolti, aquesta col·lecció ens serveix en aquest moment per donar obra pel MACBA. La col·lecció Riera està descansant molt bé. Descansant molt bé. Quieren ir al MACBA. El Richard Mayer era ja molt amic meu, però el que el va suggerir va ser el Federico Correa. Federico Correa i jo vam fer un viatge, el primer viatge que vam fer als Estats Units, tant com jo, el vam fer plegats amb un altre grup d'arquitectes d'aquí, l'Iberian Group, i vam coincidir a Aspen, Colorado, amb un congrés internacional d'arquitectes i vam descobrir el Mayer. Va fer una conferència molt important en aquesta reunió i després, al cap de molt poc temps, al cap d'un any, el Federico Correa va tornar i va dedicar quasi només exclusivament a veure totes les coses del Mayer, que en aquell moment estava amb aquest grup que se deia Five Architects de New York,
y va a venir cap a Barcelona entusiasmado que el Meyer era el millor arquitecte del món, etc. Y va a trobar a l'alcalde en una reunión de estas de Pol Betelmeix y va a decir: Maragall, le has de encargar una cosa a un arquitecte que es fantástico, que es diu Richard Meyer, que es verá aquí un edificio fantástico, por fin Barcelona será moderna, la primera del món. Y el Maragall se va a creure. Perdona, Maragall, Narcís Serra. O sea, que debía ser Narcís Serra, eso. Claro, debía ser Narcís Serra, encara. Pero vaya, el Maragall ya ja com a segon de... I la feina va ser trobar una cosa per encarregar Narcís Serra en el Richard Meyer, perquè no n'hi havia res de preparada. El Richard Meyer la convida a venir a Barcelona no per fer un museu d'art contemporani, sinó per fer algo. Amb el Richard Meyer estem... Ell, perquè l'encàrrec del Richard Meyer va ser... que es coneixen amb el Maragall en un viatge a Nova York, diu, oh, de vostè tenim Foster, tenim Gaia Olenti, tenim Isozaki, i no tenim una caixeta blanca del Richard Meyer. Diu, escolti, vostè ha de venir i li encarreguem una cosa. I llavors ens passegem per tot Barcelona, aquí hi ha un terreny, aquí n'hi ha un altre, vostè què li agradaria fer? Oh, a mi m'agradaria fer el Museu de Contemporani. Pot ser una iniciativa privada, hi havia un hotel que s'havia de fer per allà a la Via Augusta, una cosa així, i que era una possibilitat, perquè una cosa que feia l'Ajuntament des del seu Departament d'Urbanisme era suggerir a promotors privats importants, arquitectes amb els que treballar, que asseguressin un nivell de qualitat, de representativitat, de prestigi, etc. No s'imposava ningú, però se suggerien. Havia una cosa que li van proposar, és un museu enganxat al convent de les Treses de Gaudí, al carrer Ganduixer. Recordo una reunió que vam fer tots allà i que li vam convèncer que amb el jardí allà hi posés el museu, que hauria sigut un bunyol. Se li va portar a veure pujant justament en el terrat del convent dels Àngels. I el Meyer va estar encantat amb allò i va dir, hòstia, jo aquí sí que faria alguna cosa. I així es li va tocar al Museu d'Art Contemporani. Però és que una mica llavors el Pasqual Maragall, que és un home que cal elogiar molt, va fer de petit príncep. Va triar ell el seu domini de l'anglès, les seves relacions internacionals, etc etc. Per al Foster, l'Isozaki, el Gehry, el Meyer, la Gaia Olenti, això és el que li agradava més, i anava repartint. I com en aquell moment podíem fer-ho. Llavors, jo coneixia el Museu d'Atlanta, que ja l'havia fet en Meyer, i el de Frankfurt, que és una recuperació d'un edifici, perquè està bé, jo vaig dir que em semblava... Sí, la idea del museu és aquesta. Ell havia fet molts museus d'Amèrica, els llibres, jo vaig anar a visitar tots els museus d'Amèrica, vaig anar a visitar els d'Alemanya, el de Frankfurt particularment, els d'Holanda, i bueno, va repetir el mòdul a la Caixa Blanca amb unes petites combinacions, sempre molt elegant. No sé si sempre funcionava. No? Jo se li encarrega al museu el projecte d'en Meyer, en Meyer ve aquí, jo vaig anar a Nova York moltes vegades, en aquell moment amb Pep Subirós, que era l'home de l'Ajuntament de Cultura, era i és molt amic meu, Pep, som molt amics, i, bueno, i aquí va anar sortint el MACBA. Pel que fa al tema del Museu d'Art Contemporani, hi havia sobre el paper, que és un pla que preveia la creació d'un eix cultural des del Liceu, des del Seminari fins al Liceu per l'interior paral·lel a la Rambla, diguem. El Museu d'Art Contemporani, el propi centre, el Liceu, el Centre d'Art de Santa Mònica, la Universitat Pompeu Fabra, les noves facultats de Història i de Geografia de la Universitat de Barcelona que hi han d'anar. Tot això constitueix un eix d'una potència cultural i una dinàmica extraordinària. Doncs bé, el pol irradiant del Museu i del Centre de Cultura Contemporània seran també el punt de partida d'un procés de regeneració del teixit urbà de tota la Ciutat Vella. Encara que aquest plan no destinava usos concrets, però sí que clarament el que feia era l'aposta per un eix cultural per a la Rambla. Això és un plan de l'any 82-83, més o menys, em sembla que es va aprovar abans que jo arribés. És la primera vegada que s'enfoca la recuperació del Raval perquè deixi de ser un espai així criminalitzat i que es va desfent a poc a poc, etc. Posen en marxa el pla del Liceu al Seminari, que és una genialitat total per la regeneració del Raval.
absolutament creativa i molt ben organitzada i amb una visió de futur que no sé si ara es podria fer, però llavors es va fer. I realment jo arribo amb el Richard Meier al carrer Ferlandina, que no existia aquella plaça, que era un carrer que anava fins a la font aquella de les monges, i trepitjo tots aquells territoris, i quan estava ple de catalans. Si parteix de la base que dius tu allò, poses un, i d'una manera, diguem-ne, imposes, imposes un edifici com el MACBA, en el vell mig d'un barri, i a més amb la idea de que això et transformarà el barri, que vol dir que desallotjarà la gent que hi viu i que posa d'alguna manera farà efecte de crida per una renovació urbanística, no sé què, bueno, doncs tu estàs fent una agressió, és igual, il·lustrada però agressió. I tots sabem, aquestes coses, diguem-ne, no acaben sortint del tot bé. Hi havia, bueno, tots els serveis d'un barri, sí, degradat, però un barri de país. I en tots aquests anys és com es buida el barral, el barri, és com comença a arribar una immigració, doncs, de pocs recursos. Realment també desapareix la prostitució, gairebé. És un refugi de tots aquests immigrats i salva aquella zona, les universitats, els museus. I jo vaig reunir-me amb bandes del barri, i amb grafiteros, però també amb algun delinqüent que altre, amb un pacte de no agressió, de dir, escolta, jo no sé què, i trec la policia cap endintre i no sé què, però a canvi us demano que m'ho respecteu i que no... I durant un temps es va respectar, no hi havia grafitis, no hi havia no sé què. Bueno, era necessari aquest pacte. Ai, tu ara vas al MACBA i és desgraciadament, però la gent, el turista o la persona, diguem, que vol visitar el MACBA, s'ho pensa dues vegades. Tu pensa que el MACBA té una dificultat, els taxis no hi volen accedir, no hi volien accedir-hi, els autocars evidentment s'hi negaven, i la gent de Barcelona, i la gent allò no baixa de la Diagonal, per dir-ho d'una manera, de la Diagonal cap avall, i entrant al MACBA en segons quines hores i en aquella plaça, exigeix un cert esperit, perquè... L'edifici de Richard Meier respon a una època, igual que Frangueri, que sí, pitjor o millor, però respon a un tipus d'arquitectura espectacular, a un tipus d'arquitectura que de fet no necessita obra, necessita un Dan Flavin, necessita obra que del món puntue, o un Richard Serra, vaig apuntuant, i no estic criticant, m'agrada Dan Flavin i m'agrada Richard Serra, però que puntue l'arquitectura. És una arquitectura narcisista, una arquitectura auto... complaent, una arquitectura d'imatge, espectacle. En el cas del MACBA seu clarament la referència a Bauhaus, és una espècie de cites de tot tipus. Podríem dir moltes coses, podríem dir que és un edifici magnífic o que és un edifici que està tot equivocat, segons quin tipus de crítica volguessin fer, no? I en el Meier li van donar el Premi Pritzker pel MACBA, i en l'acte de consell que vaig anar jo a Washington, el que va passar amb una enorme pantalla, hi havia el president Clinton, va ser el MACBA, o sigui, l'obra, el MACBA. Bé, això... And soul of architecture. Thank you very much. Com diu el Federico Correa, que diu que aquest edifici es defineix com l'edifici d'una nova postmodernitat, perquè és moderna a base de no ser-ho, vull dir, és a dir, simula la modernitat estilísticament, que és el que ha fet el postmodernisme en contra de la modernitat, perquè el que s'assimula és els estilismes moderns sense l'edifici ser realment un edifici conceptualment modern. No? A l'Oriol no li va agradar, al museu, l'edifici no li va agradar a l'Oriol. Li va agradar. Quieren ir al MACBA. Nosaltres comencem després de la Guerra Civil, cronològicament. Això és el que diu la Llei de Museus de la Generalitat. Nosaltres, la llei diu que comencem després de la guerra, tècnicament comencem a partir de final dels 50, que és el cant del signe de 10 al 7.
Per què comencem aquí? Pues perquè no tenim res de l'anterior i perquè cronològicament no ens anirem a ficar a principis del segle XX. Això, la llei diu que és els negocis del MNAC. A l'haver-hi el tema del MNAC, la conselleria va prendre l'opció de dir MNAC MACBA, MNAC Generalitat, MACBA Ajuntament, i serem totes dues institucions aportant recursos, però farem una mica aquests dos discursos. La idea del MACBA era que fos un museu que exposés l'art català des del 97 fins al temps present. Aquesta és la idea que tenia el Carbonell i que tenia jo. Això, d'alguna manera, es va enfosquir quan els directors que hi havia o la gent que hi havia allà consideraven que podia ser, que no era exactament això, sinó que havia de ser també un museu, diguem-ne, en el qual hi apareixés amb uns grans criteris d'art actual. Hi havia també aquí moltes opinions, no? Una era, doncs, seguim el segle, i això era fer un museu mediocre, inevitablement, i l'altra era fer un museu molt avançat. Molt avançat. És un museu el més avançat del món. El MNAC és la Tate Gallery i el MACBA és la Tate Modern. I el MNAC fa art català des del segle XII fins avui i el MACBA fa l'art contemporani des d'una perspectiva internacional. El que el MNAC tingui un paper canònic, per una altra banda, serveix per a cancel·lar el possible antagonisme de les institucions monogràfiques. Per les institucions monogràfiques deixen de tindre aquest element contradictori per ser merament una sucursal, un annexe d'esta gran història. Per mi era ajuntar el Dalí, el Picasso, exacte, el Tàpies, que estava en germen en aquell temps, i, bueno, i el Miró, i a partir d'aquí donar l'expressió de la creativitat catalana que era molt forta i molt potent, i a més hi ha molta gent en aquest sentit, no? I fer, diguem-ne, un gran paquet de presència, diguem-ne, catalana a través de la contemporaneïtat de l'art. Després va anar per un altre camí. És clar, si ve un senyor belga, per exemple, jo constantment venien estrangers, no? És clar, estrangers, tu els havies de portar al Museu Picasso, a la Fundació Miró, al Museu Gala Dalí, després al Museu Tàpies. Després, home, escolta, si s'hagués pogut... Seria ideal poder tenir una proposta del que és l'art català molt més, diguem-ne, concentrat en el... Però això en aquest país és impossible, diguem-ne. De Catalunya, situat a Barcelona. Aquesta era la idea, de dir, home, no ens discutirem de qui ha de ser aquest museu o aquest altre, sinó anem per la via positiva i que la Generalitat, doncs, vaja, protagonitzi, perquè no podia ser que el govern de Catalunya, a la seva capital, fos estranger a qualsevol infraestructura de tipus cultural. Això ja es veia que no podia ser. Bé, certament és dels equipaments museístics importants del país que malgrat tot no porta el nom nacional. Vull dir, segurament perquè al nostre país jo crec que una mica per carències al llarg de la seva història i també fruit, evidentment, del llarg període de govern de Convergència i Unió, de govern nacionalista, doncs, la necessitat de reafirmar la nació a vegades implica posar-li el terme nacional a molts equipaments, a molts projectes. I si aquests van lligats amb la cultura, amb el que això significa, doncs encara més, no? Però no, en el tema del nom sí que hi havia una mica baralla, evidentment, perquè hi havia, és a dir, l'Ajuntament volia que fos Barcelona, i jo no volia res, però sí que entenia que Barcelona és una marca molt més forta en el món, en molts mons, però en artístiques i culturals, especialment que a Catalunya. La Generalitat, evidentment, estava a Catalunya i al final doncs, es va... Però no va ser un acord així
que no recordo, però va ser fàcil, va ser relativament fàcil. La Generalitat, no, menys en els temps del Pujol, reclamava per si la presidència de totes les coses possibles. Ell també, el Museu d'Art Contemporani. I llavors aquí va haver-hi un... L'Ajuntament va acceptar a canvi de que per comptes de Museu d'Art Contemporani de Catalunya fos Museu d'Art Contemporani de Barcelona. Cosa que va acceptar a l'Alavedra i que li va costar una bronca històrica, no? Però a l'Alavedra sembla, perquè quan el Pujol ho va saber, va dir que l'havíem enredat de mala manera. Que allò havia de ser el Museu d'Art Contemporani de Catalunya. Quieren ir al MACBA. Estimular y divulgar el coleccionismo de arte en España y fomentarlo como fuente de mecenazgo. Estamos en esta profesión porque nos apasiona el arte. Hay que apoyar a aquel con el que existe una comunión, no voy a decir ideológica, pero sí de intenciones, ¿no? Entonces, un mecenas. El Museu d'Art Contemporani van endavant va ser, per la, jo crec, per la creació, i malgrat el que pugui dir l'Oriol Buigas, que ha dit moltes bestieses en aquest camp, va ser gràcies a la creació de la Fundació Museu d'Art Contemporani, que va aplegar una vintena de 25 persones de la alta burgesia de Barcelona, que es van comprometre a posar uns diners i que els hi van posar, importants per a comprar obres per la col·lecció. O sigui, tot el que s'ha comprat en el Museu d'Art Contemporani és en fons d'aquesta fundació i d'aportacions privades d'aquesta gent que va ser d'alguna manera així, entre cometes, seduïda i molt ben seduïda per el Leopold de Rodés. O sigui, es va repetir amb el Museu d'Art Contemporani a petita escala l'operació de patrocini dels Jocs Olímpics. Felicitats, Josep Miquel Abad i Leopoldo Rodés, per la vostra aportació a la construcció a la Barcelona del 92. Estimeu la ciutat, estimeu el país i teniu una altra característica que s'ha vist avui aquí. Sou extraordinàriament generosos i són un exemple pels nostres ciutadans. Aconseguir els Jocs va ser, sense dubte, un autèntic repte. I això es va assolir amb la decidida, màxima i inèdita col·laboració de tothom. La classe política i la ciutadania hi van participar sense excepció i amb gran entusiasme, il·lusió i generositat. Aquesta fundació ha estat important, ni jo diria, no, el més important no ha estat per aquest paper de mecenatge econòmic, sinó perquè l'existència d'aquesta fundació va, d'alguna manera, pacificar les relacions entre Ajuntament i Generalitat i a uns i altres els va fer clar que qui seguís bloquejant el museu quedaria fatal davant de l'existència d'una fundació com aquesta que indirectament representava així a tots els sectors més poderosos de Barcelona, que les institucions tenen tot l'interès en estar-hi bé. I de tal manera, ara jo ja era fora,
ja era fora. Però llavors ja vaig veure que vam, és a dir, que la Generalitat va abandonar el pacte cultural i aquest projecte i només va pujar el carro quan se'n van donar compte de que a través del MACMA hi havia societat civil interessada i per no quedar fora de la societat civil, llavors ens hi van posar el conseller Macià Alavedra, que era l'amic d'aquesta societat civil. Però ja no era un plantejament cultural, sinó que era no perdre comba davant d'aquest projecte. I entre el Macià Alavedra i el Leopoldo Rodés hi va haver, diguem-ne, una bona sintonia i van poder tirar endavant el projecte. Qui nomena el senyor el president Pujol com a representant de la Generalitat en aquesta fundació? Nomena el regidor, el conseller de Cultura, el secretari general de Cultura, el senyor Giral Miracle Dalt, nomena el senyor Macià Alavedra. Però el Macià Alavedra era per quedar bé amb la Fundació Museu Contemporani. Era passar a veure el projecte de museu menys en termes ideològic, artístic o no sé què, i més en termes socioeconòmics. El Macià és amic meu de la vida, és veritat que és una persona que és també molt fàcil per entendre, sí, i que segurament aquest moment donat, doncs, devíem parlar amb ell, i ell estava, formava part del Consorci, ell aleshores era conseller d'Economia, i a més a més, formava part de la Fundació, perquè jo a la Fundació l'he posat a Maragall i vaig posar que entressin la Generalitat, l'Ajuntament i la Diputació amb un representant. Els vaig convidar jo a entrar en la Fundació Privada i el Macià va ser el representant de la Generalitat. La Generalitat sola no pot fer Museu d'Art Contemporani, apareixen els consorcis. Consorcis són problemàtics sempre com els matrimonis. Persona 3, que encara és un menaix. Aleshores, esclar, fer entendre, en aquell moment l'Ajuntament era progressista, la Generalitat era conservadora. I els de la Fundació del Museu d'Art Contemporani eren frívols internacionals. I conjuminar frívols en el sentit que com eren més rics i més senyoritos i eren amics de los, seguien al Guggenheim i eren amigos dels col·leccionistes italians i feien els caps de setmana amb el Ludwig esquiant a Suïssa i conocia a Panza i, bueno, perquè tenien més cultura, tenien més diners, etc etc. Aquí, això és un consorci, ja ho sabeu més o menys, no? Que hi ha tres branques, no? La Generalitat, l'Ajuntament i la Fundació Privada. Aleshores, l'edifici és de tots tres. Les institucions es fan càrrec de les despeses corrents, no? I nosaltres de la col·lecció. Nosaltres fem la col·lecció que està dipositada al museu. Com que estic al mig de dos grups que no sempre han estat del mateix partit, algunes vegades sí, altres no, ara tornaran a estar del mateix partit, doncs jo intento estar bé amb tothom, perquè afortunadament sempre dic el que em sembla i això m'ha donat bastant resultat. Però jo crec que el Leopoldo Rodés va fer, diguem-ne, va amorosir, diguem-ne, aquest protagonisme, perquè sí que el Museu d'Art Contemporani va deixar de ser protagonista a la Generalitat i va passar a l'òrbitre de l'Ajuntament. I el Leopoldo Rodés era una persona propera amb en Pasqual Maragall d'una manera específica. Bueno, això va ser d'aquelles maragallades, com en podem dir, genials o genialoides, de fer aquest dibuix, incorporar la societat civil, però esclar, això al mateix temps també tapava una impotència de les pròpies administracions. Els pressupostos de compra del MACBA comparats amb el Reina Sofia és que és irrisori. El patronat el vaig fundar jo, vaig convidar 33 persones a formar part del patronat, 32 més jo mateix. El perfil de persones, home, d'un cert prestigi a la ciutat i al país, amb una situació econòmica que, en fi, la Fundació el que demana té són recursos, no? Que poguessin aportar recursos, home, i que tinguessin un coneixement o estiguessin més o menys propers al món de l'art, no? Si tu agafes la llista dels 25 que van aportar alguns diners en el Liceu i la creues amb els que compren obra d'art pel MACBA i amb els que fan quatre sponsoritzacions a altres institucions cada any són els mateixos.
És un problema de tamany i de diversificació, no? És una qüestió d'orgull i de prestigi. Construeixen prestigi a través de l'orgull de participar en aquest projecte i de sentir-se protagonistes en aquest projecte. Per mi és així de senzill. Jo, la gent que conec i amb qui parlo de la Fundació, per dir-ho així, és gent que entendran més o menys, però estan tots orgullosos. L'orgull, la satisfacció, el fet de pertànyer a un club molt selecte. I et dic, no és un club selecte de... intel·lectual, és un club selecte que té altres claus. La meva gent de la meva edat i molts patrons d'aquí, que ara tenim patronat, per cert, són gent que encantadora, però que s'han quedat en el modernisme. La qual té molt mèrit, i això té molt mèrit, perquè van entendre i entenen que el que es compra aquí no és lo d'ells, ni els hi agrada ni ho entenen, però han entès que s'havia d'apostar per aquesta via. Quieren ir al MACBA. Això, que aquest Museu d'Art Contemporani havia de ser fonamentalment un museu d'art contemporani català, cosa que des del meu punt de vista i en general això des de l'Ajuntament s'entenia que no havia de ser el cas, que no havia d'estar constrenyit, limitat per un concepte com aquest. Aquí hi havia, evidentment, i aquí tampoc donaré noms, haver-hi doncs, interès en seguir, fer el museu, és a dir, fer la continuació amb un salt de 80 anys del Museu d'Art Modern, del Museu de Ciutadella. Aquesta era una part del país i, home, jo amb el Pep i el Pasqual Margall, el president també, l'alcalde dubtava una mica, no? Però ell també en tenia més que s'havia de fer, s'havia d'anar a fer l'aposta, jugar-se-la i anar a fer el Museu de Vanguarda, que és el que anava a Barcelona. Perquè en aquest sentit, qui porta la batuta des del punt de vista de tot el projecte MACBA és l'Ajuntament, i és l'Ajuntament amb Robés. És a dir, liquidat el pacte cultural, l'antic projecte és, diguem, en aquest sentit, assumit per Maragall-Robés, i d'aquest acord de Maragall-Robés en resulta, doncs, bueno, doncs això, el Museu d'Art Contemporani. Vam guanyar. Bueno, això de si guanya i no guanya, estaria per veure, estaria per veure. Pensa que les victòries o les derrotes, diguem, allò, una cosa és guanyar una batalla i l'altra cosa és guanyar la guerra, i les guerres són molt més prolongades que les batalles. I llavors dius, internacional o no? Home, segurament, si per internacional s'entén, és a dir, és clar, això del provincianisme tant pot ser local com internacional. Hem fet un museu internacional on el 75-80% de les peces són internacionals, cosa que no haguéssim pogut fer si haguéssim fet un museu retrospectiu, perquè no haguéssim pogut arribar-hi per raons econòmiques. No? Uns fent més, s'inclinaven més cap a lo català, lo local, i els altres més cap a algo més de glamour, més internacional, però al fin i al cap n'hi havia una espècie de consens sobre què era lo contemporani, que eren Barceló i uns quants que tots sabem. Ens vam deixar endur per la modernitat més moderna, pel model americà. Va venir un senyor que es deia Froment de Bordeus a vendre focs d'encenalls, va enlluernar els de la Fundació Museu d'Art Contemporani. Però durant el temps en què jo vaig representar fonamentalment l'Ajuntament, doncs sempre vaig optar no per donar un programa elaborat, sinó per donar la confiança a una persona que pogués fer un programa. I la persona per la que jo optava era molt clara, era el senyor Jean-Louis Froment, que jo coneixia molt bé i que pensava, i que ell coneixia molt bé Barcelona i l'escena cultural i artística catalana i espanyola, etc. Verás, Pep Subirós conoció a Jean-Louis Froment, perquè Jean-Louis Froment estava en el comitè
de adquisiciones de la Caixa. Mira, Jean-Louis Fromont era un encantador de serpientes. Quiero decirte que a él le importaba un bledo lo que fuese Barcelona o lo que fuese tal, a él le interesaba vender su modelo CAPC de Burdeos y se encontró a Subirós, que era fácil venderle, porque no solamente vendía el CAPC de Burdeos, vendía el glamour. Quiero decirte que él tenía detrás a Chaban Delmas y estaba muy bien, porque cada vez que él daba una cena en el CAPC, quiere decirte que el vino que te serviera era Chateau Mouton Lafitte siempre, y el de Baron de Rothschild, y luego si había alguna cosa más te invitaban a comer a la alcaldía, y realmente la comida era estupenda y todo estaba maravillosamente soigné, como dicen los franceses. Y cuando allí aterrizó Subirós y demás, yo es que en una de las cenas me daba risa el ver cómo esa gente que venía de Barcelona se quedaba con la boca abierta, o que lo que le estaba ofreciendo Jean-Louis Fromont para ellos era como... ¡Ah! Perquè ell era un encantador de serpents, era un personatge molt atractiu, i a més era, esclar, era un dels directors de museu exitosos. Allò, hi havia pocs noms, però Harold Zeman, Diana Fromant... Sí que el senyor Subirós tenia unes idees polítiques molt pròpies, en deien el príncep, perquè era el que feia l'execució del rei, que era el Maragall, i va ser ell qui va decantar la idea del museu cap a un centre de contemporani. I llavors va ser quan va fitxar el senyor Froment, que estava a dalt de tot de la cresta d'una moda com el CACP de Bordeus, i volien calcar un centre de les mateixes característiques. Jo, el Daniel va ser el director quan el museu s'estava construint, però l'ideòleg de tot això era el Fromant i la Picasso, i llavors això era insostenible. Aviam, el Jean-Louis Fromant en aquell moment era la figura internacional. Va fer un museu a Bordeus amb molt pocs recursos, extraordinari. I, esclar, per aquesta història, la història que defensàvem el Pep Subirós i jo mateix, calia tenir algú que ens ajudés, perquè nosaltres tampoc en sabíem. Sabíem una mica més, llegíem i miràvem, però... I el Jean-Louis Fromant em va semblar la persona ideal per començar. El MACBA era un projecte impulsat pel Rodés, pel Subirós i pel Maragall. Llavors el Daniel va estar en una situació incomodíssima, perquè el Subirós va... Hi havia com una comissió, aquesta comissió hi havia diverses persones i el Fromant... Clar, el Fromant anava una mica... Anava potser enganyat, també. Vol dir que el Fromant venia aquí pensant que havia de ser el director, però després el director era el Daniel. Hi havia moltes tensions. A mi se'm va dir, ha de ser el Daniel Germinal, que és un tio encantador i que me l'estimo molt, i vas dir, no és la línia que jo crec que faria, però molt bé, el Daniel Germinal, que va ser una... En fi, jo en aquesta casa no mano gens, eh? En aquell moment, doncs, es va dir el Daniel. Jo hagués fet el Fromant i va ser el Daniel. Però diria que el que va fer por és tenir una persona forta, que hauria estat així una mica immune a les pressions polítiques i que segurament no hauria fet la línia que ni uns ni altres haurien preferit. No em volien ni sentir parlar d'un director estranger, no ja només d'aquest, sinó d'un director estranger, que ha de ser un català, per collons. Jo recordo un conseller, tampoc diré quin, em va dir, escolta, com pot ser que sigui director del Museu Català un senyor francès? I llavors la Montserrat Caballé, que no canti mai més a París, o què? Doncs clar, em semblava una bestiesa monumental, però va haver-hi un atac, contra el Fromont, atac per persones que no havien seguit el que ell feia, una, i per altres que volien, per el que fos, un director català, el qual jo no tinc encantat, però al final aquí va ser jo, la Generalitat i l'Ajuntament s'han posat d'acord, vaja, per entendre'ns, i van dir el Daniel, i va ser el Daniel. Es va estar d'acord en nomenar el Daniel com a director.
pensant que malgrat doncs, la seva proximitat històrica i política de la Generalitat era suficientment sensible i per tenir una actitud que reflectís una mica de les diferents posicions. Però no va arribar a haver-hi una discussió sobre el plan Giral Miracle, perquè és que no va haver-hi tal. Jo no és que fes una cosa amb una oposició en contra, perquè jo entenia que això era l'activitat puntera de l'art contemporani, però que el museu no havia deixat d'existir. I amb això tenia el suport de la Junta de Museus, tenia el suport de la Generalitat 100%, el suport personal del Pasqual Maragall, però no tenia el de la Fundació de Museu d'Art Contemporani, que volia un Kunstverein, un centre d'art contemporani. El Frontman va usar i abusar els recursos del MACPA, no ho va acceptar mai la Generalitat i menys la Junta de Museus, i bueno, allò va fracassar. Tenia el Girona, que tampoc era un projecte de museu local i catalanista, sinó que Daniel Girard Miracle també comptava amb Fermanit. Jo crec que una de les primeres exposicions que estaven previstes en el projecte de Daniel Girard Miracle era de la Bàrbara Kruger o de la... Per tant, tampoc era un museu localista. El Froman no va ser nomenat mai director, però ell era la persona que va dir aquí t'ha de ser un museu amb una direcció amb personalitat i amb uns artistes al darrere, que són el Barceló, el Sicília i no sé què més devia proposar, que són els que ell més o menys havia anat fent a Bordeus. Bueno, és Pep Subirós, la relació Pep Subirós, Barceló, Froman, diguem, no entens? Però, esclar, Barceló és, per això que dèiem, no? És l'artista internacional que tenim. I la relació de Pep Subirós amb Barceló fa que Barceló, al voltant, la idea giri al voltant de Barceló. Sí, sí, la col·lecció havia de ser fonamentalment a partir d'uns pocs noms i un gruix d'obres de Barceló i al costat d'obres de Barceló, diguem, internacionalització d'aquest artista amb artistes, amb compres i artistes, amb adquisicions d'artistes internacionals. Jo recordo una reunió al Palau de Pedralbes, perquè llavors tot ho vestien així tan de nivell, que discutint el projecte intel·lectualment, i vinga a forçar el Daniel, vinga a forçar, fins al moment que el pobre Daniel s'aixeca d'aquella taula i diu, bueno, jo dimiteixo, dimiteixo, deixo córrer. Els altres contentíssims, perquè no es volien que... O sigui, volien forçar la marxa del Daniel. El Daniel, clar, és que el Daniel no inaugura el museu, el museu està en construcció. El Daniel no inaugura el museu, físicament, el museu l'inaugura el Miquel Molins. I la primera reunió jo vaig tenir Pasqual Maragall i Jordi Pujol. Pasqual Maragall em va dir, diu, has d'inaugurar abans de les eleccions, abans de Setmana Santa, abans de les eleccions. I el Pujol em va dir, no has d'inaugurar abans de les eleccions. Froman, Daniel Girard Miracle, diguem-ne Pep Subirós, bueno, esclar, entens? Era diàriament, des de les 9 del matí et passaves el dia, diguem-ne, apagant focs. Llavors arriba un punt quan el Miquel Molins ho abandona, que es planteja la possibilitat de qui ha de ser el director, el Guitar em demana el meu parer. Jo li dic, el Manolo Borja ho faria bé. Qui posa pau una mica en tot això és el projecte del Manolo, que tallant pel mig fa una aposta no només absolutament internacionalista, sinó també d'establiment d'una narració o d'un relat de la història de l'art català feta a petits trossos. Òbviament el MACBA vaig arribar en el moment de la crisi de la confrontació de les dues línies. N'hi havia una, a més en tots els gradants, que se produeixen allà i en uns altres llocs, la de que el MACBA tenia que estar fet pels artistes per l'art català contemporani, i això incluït, ja dic, això està en tots llocs, que té que treballar els artistes locals, no sé quants. I per una altra banda, l'altra vessant més espectacular, la vessant més aparentment oberta, però oberta
a l'espectacle, a un altre tipus de coses. Vaig tenir que veure fins al moment del que es va anomenar d'en pare proposta meva, el Borja Vinyal. Gran equivocació meva. No, això no ho discutirem. Això era així, només com a punt. I jo li vaig recomanar obertament al Manolo i em va semblar una bona decisió i una decepció a la vegada. Per què? Una decepció? Sí. Una decepció gran. Primer, personalment, perquè jo hi crec que primer és la bondat que la intel·ligència. Llavors, el Manolo em va semblar que va aportar un discurs molt novedós, que intel·lectualment m'interessa molt, de dir, anem a pensar a l'art contemporani no tal com nosaltres l'hem viscut. Vol dir que a mi no em parlaven del Gordon Mataclar, me parlaven de coses més d'aquí. La meva generació ens hem crescut amb una limitació de coneixement de l'art contemporani, almenys en la formació. Llavors, el Manolo i amb la seva formació o evolució americana, ens hi aportava maneres diferents de veure l'art contemporani. Tot això ho trobo extraordinàriament positiu. Però obviava una cosa que jo sempre li he retret i li he dit, i ell diu, no tens raó. Li deia, per exemple, tu reivindiques Marcel Brodaerts com un creador de l'època Fluxus, com vulguis, com una ideologia representada a través de suports que no necessàriament són la pintura i l'escultura. I per què no reivindiques Joan Brossa? Va venir el Mac Melin, que és el Borja, i va saber configurar un projecte amb cara i ulls, que és el que va salvar el Magma. El que crec que, diguem, una mica va fer i que va enlluernar moltes coses després, no? Que és a dir, allò d'agafar la nòmina de la documenta de Kassel i convertir-la en programa museístic. Però, de debò, què fa el Manolo respecte de l'art català? Ho evita. I després no te diu de les coses interessants el que, sota la seva perspectiva, val la pena. A vegades les coses, dos coses dolentes poden fer una cosa bona. De fet, el que van intentar en el Magma era ni una ni l'altra. La lluita, diguem, l'espai de treball tenia que estar en un altre lloc. L'espai de treball no podia ser identitari en el sentit noucentista, això no volia dir que no tenia que ser local. Tenia que ser contar la història des de moderna, des de contemporània, des dels 50 fins ara, a partir d'una visió local, però una visió local no era mirant-nos a nosaltres, era com nosaltres miràvem al món i com el món ens mirava. I a partir d'ahir era on es va tractar d'establir una relació. Lligat a això, van intentar, van tractar de fugir de tota la part esta espectacular. Primer, literalment, traient Kiefers, Barceló, traient tot un tipus de manifestacions estètiques que reflexaven esta espècie de mercat. Quieren ir al Magma. CaixaForum es una de las instituciones que en Barcelona trae el arte contemporáneo, el arte moderno, el arte clásico, el arte en todas sus facetas a la vida cotidiana de la ciudad. Es una institución que desde los años 80, como los que crecimos en esa época, hemos identificado como la vanguardia de la cultura visual en su momento y que hoy juega un papel absolutamente esencial en completar el mapa de oferta expositiva, de oferta educativa y de actividad en Barcelona. Es muy importante considerar que en una ciudad que no tiene un museo de arte moderno propiamente dicho, instituciones como CaixaForum, lideradas evidentemente desde esta casa,
han ofrecido y ofrecen actualmente la visión de cómo el siglo XX ha sido transgresor de formas y de ideas y ha sido la catapulta de lo que es el presente en la creatividad y en el conocimiento. El acuerdo que la Fundación La Caixa y el MACBA firman recientemente convierte a Barcelona en una de las capitales mundiales del arte contemporáneo y en este sentido estamos orientando los esfuerzos de programación de nuestras instituciones. És a dir, això en principi es fa un acord entre la Fundació MACBA i la Fundació La Caixa, que són dues entitats privades, i després el Consell General d'aquesta institució refrenda aquest acord. I aquest acord què diu? Diu que les dues institucions podran disposar dels fons de les seves col·leccions recíprocament, nosaltres tenim accés a les seves i ells tenen accés a les nostres, per tot el que són programes de difusió, és a dir, exposicions, de qualitat, evidentment, i a les nostres seus. Home, té molt sentit, jo ho vaig estar perseguint des d'aquí he explicat la meva primera conversa quan vam començar a fer aquest projecte de fer una cosa única. Bueno, això, doncs, 20 anys després, doncs, seient amb el president de la Caixa, va ser una conversa breu, ho va entendre, dic, escolta... I és mentida que ara han firmat un acord Caixa i MACBA. Amb la Maria Corral i jo firmem, en època del Vilarsau, a l'edifici de la Central, això, que la col·lecció de la Caixa de Pensions seria exhibida en el MACBA, perquè no sabien què fer-ne. Jo havia parlat amb els de la Caixa, perquè esclar, la Caixa estava fent una col·lecció molt bona. I jo els havia dit, escolta, fem una cosa, posem-nos d'acord. Això és exactament així. I amb el Samaranc n'havíem parlat. Si vosaltres voleu fer un museu, el feu i nosaltres ajudem. I si el fem nosaltres, home, doncs la Caixa... que ens ajudi, que pràcticament la col·lecció de la Caixa o el museu sigui una sola realitat. I això es va acceptar. El problema, y te lo voy a hablar con toda claridad, es que fue que el MACBA y diríamos todos sus organizadores siempre pensaron que, en fin, gratis et amore, el MACBA se iba a empezar con la colección de la Caixa. Amb això la Maria també, diguem-ne, no parteix d'un problema de memòria. És a dir, per què es fa la col·lecció de la Caixa? Quin és el principi fundacional? La col·lecció de la Caixa emprèn, diguem-ne, en aquest sentit, una col·lecció amb el destí final de ser, diguem-ne, el fons del futur Museu d'Art Contemporani. I així ens es diu. Entonces, eso ha sido una batalla muy clara, es decir, hasta que llegó Manolo Borja. Miquel Molins pensaba todavía que iba a tener la colección de la Caixa y yo no sé si Monreal le diría que sí. Yo lo que se tenía muy claro es que Vilarrasau no iba a dar esa colección. Jo amb el Lluís Monreal acordem. No solament que se'n cedeix unes obres per inaugurar el museu, tu saps la polèmica que hi havia sobre si el museu no tenia col·lecció o no, i per tant jo vaig anar al Montreal i vaig dir, escolta, tu, deixeu-me l'obra, per almenys, diguem-ne, en aquest any, perquè si no, no sé què fer. I a més, d'acord amb el Meyer, vam col·locar les obres, jo crec que el museu lluïa bé, el que passa que, esclar, que era, si vols, era pura escenografia, però estava bé. La idea és, la Caixa emprèn aquesta tasca, diguem-ne, de construir una col·lecció amb el ben entès que en el futur això serà el fons de la col·lecció. Tant és així que fins i tot, i ara jo us diré una cosa que no l'he dit mai, en públic ni gairebé en privat, però tant és així que jo, i la Maria en aquest sentit no hi comptava, amb el Lluís Monreal vam anar treballant i vam arribar, diguem-ne, amb un acord. Un acord que va ser el detonant de la meva dimissió en el MACBA, que la gent ni se'n va enterar, que era el de la cessió, diguem-ne, de la col·lecció de la Caixa en el MACBA. Cessió o fusió, el que finalment ara s'ha arribat fa un any i que tothom ha celebrat com a gran... Però que en aquell moment jo des que vaig ser director, vaig pensar que era obvi, que no podia, no tenia cap sentit que el MACBA patís per el problema de la col·lecció i que al mateix temps hi hagués Caixa Fòrum amb una col·lecció, i això el Montreal com puc compartir amb mi. Vam arribar a un acord, i això va ser el detonant de la meva dimissió. Perquè a mi se'm va dir que quin dret tenia jo a acordar amb la Caixa aquestes coses. I jo vaig dir, si jo...
Si jo no puc fer això, si jo no puc fer això, llavors jo no vull ser director. I llavors vaig escriure la carta de dimissió per plegar. La Caixa anava a fer la seva col·lecció. Jo vaig, l'anterior president de la Caixa, li vaig dir, escolta, em diuen que vols fer un museu. No, vull fer una col·lecció. Bueno, si vols un museu, digue-m'ho, perquè, escolta, fem un museu, fem-lo entre tots dos. No vam fer un museu entre tots dos i la Caixa va anar comprant i vam anar comprant en paral·lel la Maria Corral, comitè assessor de la Caixa i d'aquí. És a dir, que Richard Mayer, jo l'he ensenyat diverses vegades la col·lecció de la Caixa, porque él, a él le habían contado que tenía que hacer un museo para la colección de la Caixa. Y claro, esa entrada redonda para el Richard Long de Barcelona era perfecta para poner el Richard Long de Barcelona. Y la otra pared era estupenda para poner el Kiefer y el no sé qué, y lo otro y lo otro. O sea que yo le he enseñado a Richard Mayer y diciéndole, no va a ir al MACBA, a la colección esta. I això que diu la Maria Corral no m'estranya gens, però és, jo crec, una reacció poc informada per una reacció que es produeix, que és típica que es produeixi quan algú que té la responsabilitat d'una col·lecció com la Caixa sent algú que pot qüestionar el seu control sobre aquella col·lecció. Però què s'han pensat? Potser jo també faria el mateix. Ara aquests tios volen venir aprofitar-se de la feina que jo he estat fent aquí sense consultar-me, sense haver-me dit res a mi i tal. És possible. Home, evidentment la Caixa no cedeix res per res. I per tant, en aquell moment també era una qüestió de protagonisme en la direcció del museu i en la direcció de la fundació i aquestes coses. Si la Caixa cedia una part del seu patrimoni, evidentment passava a tenir un paper en la fundació del MACBA completament diferent a la que tenia fins aleshores. Jo encara recordo un dinar amb el senyor Samaranch, el Vilarrasau, el president Pujol, sembla que estava, jo estava, i no sé si hi havia alguna persona més, perquè això deia, i el Leopoldo Roder, es podria firmar i no sé què, no sé quantos. Aquesta era la idea. I jo crec que després la Caixa es va engelosir de la seva pròpia col·lecció. I aleshores van fer una altra cosa paral·lela quan a mi em semblava que ens l'haguessin pogut estalviar. Aquest va ser un intent per part meva, reiterat, però en aquell moment la Caixa no la volia. O sigui, la Caixa volia seguir el seu camí, nosaltres la nostra, igual, jo vaig intentar fer una sola col·lecció i fer un sol museu, fins i tot. I en canvi, sí que després t'arriben, ens van arribar aviat, que a nivell de la Fundació i dels càrrecs de la Fundació, no de la Caixa, sinó de la Fundació, m'he trallat en mano. I que jo ho veig per un costat això comprensible, però per altre a mi mesquí, també, què vols que et digui? O sigui, gestors suposadament públics que passen a tenir, cosa que passa en la majoria dels casos, a defensar molt més interessos privats o prestigis personals que no pas opcions socialment raonables. Aviam, la Caixa té una col·lecció molt important, començada més o menys igual que nosaltres. Anem a dir, en peces, si volem dir, fer alguna... Són bastant homogènies i molt complementàries. Si volem fer una distinció, és peces més importants. Té més artistes consagrats que nosaltres. Aquesta visió de la Caixa, diguem, del MACBA agafant la col·lecció de la Caixa, de repente me produís imatges que no m'agraden massa, me produïssin la imatge d'un museu, diguem, dedicat a una cultura, a un art de nou que pot estar en qualsevol lloc, pot estar en Barcelona, pot estar en Basilea, pot estar en qualsevol lloc. Per tant, a base de voler ser identitari, és un museu que no té identitat. I un museu d'identitat no és que sigui una persona sense atributs, un museu sense identitat és no res. Ara el president actual de la Caixa ho entès perfectament. Jo crec que ningú hi perd o hi guanya, i guanya el país, perquè ara tenim ara, aquesta col·lecció ens la demanaran ara arreu. Jo en aquest cas no sé si aquest procés el lidera el MACBA realment, saps què vull dir?
el, diguem, els orígens del MACBA, la relació amb la Caixa i tot això, jo no tinc informació útil, és a dir, no ho sé. Jo que no sé si el director del MACBA avui té la visió, lidera la visió que col·lusiona tot això. També diria una altra cosa, jo tampoc no sé fins a quin punt, quan tu deies la fundació privada de la Caixa, jo no sé fins a quin punt una de les coses a demanar és que això no sigui tan privat, perquè en el fons està fet amb uns estalvis públics. Són dues col·leccions que sumades, i això no ho dic jo, després diria que ho he dit, jo crec que fan la col·lecció d'art contemporani més important d'Europa. O sigui, les tenim les dues a la ciutat i ara juntes. Juntes, cadascú té la seva, però ara les compres les fem conjuntament a partir d'ara, bueno, a partir ja fa un any, això va començar el juny de l'any passat. I jo crec que per la ciutat és una gran cosa, i per tothom, i per nosaltres, i per la Caixa. L'acord de col·laboració amb el MACBA reafirma el compromís de l'obra social La Caixa d'acostar l'art a la societat per fer de la cultura un bé a l'abast de tothom. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa. Quieren ir al MACBA, no miento, palabra. En públic, el senyor Rodés diu que ell no intervé en les decisions científiques del museu i que a ell no només no li agrada l'art que comprem i que exposem, que ell mai se'l posaria a casa seva, però que ell considera que és molt important i que ell el recolza. Ell recolza el programa de museu que defensa el director, que per això és el director, i que ve avalat també per aquesta comissió, que és la que li dona la certesa de que el director no està fent bestieses. I la primera reunió que vam tenir vas dir, mira, jo ho demano una cosa, dic, que el gust personal deixem a casa. I això s'ha respectat, com he dit abans, absolutament. És veritat que la Fundació MACBA no interfereix ni en les decisions que acaben sent un programa d'exposicions o d'activitats, ni en les adquisicions de les obres que són proposades pel director. I això és una importació típicament americana, perquè si el Rodés no introdueix aquesta idea aquí, tot això no existiria. Però Leopoldo Rodés és membre del patronat del Whitney i ha estat, si no ho és encara, ha estat al MoMA. Llavors, ell ha vist com funciona això als Estats Units i ell ha vist com la burgesia americana o la burgesia neoyorquina també se li fot quatre pitos l'estètica de les obres que pengen al museu, però que estan convençuts, cegament convençuts, de que han de recolzar aquest projecte de museu. Un problema no resol. El museu no té col·lecció. Té un dipòsit d'una fundació, perquè és una fundació privada. De la manera que tots plegats paguem, que és el que jo vaig dir també públicament, i va ser un problema, tots plegats, els ciutadans paguem el manteniment, d'una col·lecció que és privada, que evidentment, generosament, però de naturalesa privada. Entens? És igual, no passarà mai, però imagina que un dia la Fundació decideix, per la raó que sigui, diguem que se'n va, el museu es queda sense col·lecció. I tot allò que nosaltres hem pagat durant anys per mantenir un museu i una col·lecció i no sé què... Que el que hi ha ara, en plena confiança i en bona relació, doncs, funciona bé, però si això no s'articula de manera molt... És a dir, si en qualsevol moment de poca entesa entre la direcció i la Fundació podria haver-hi problemes, saps? Fins ara no ha passat. I és molt difícil que la Fundació pugui treure les obres perquè està dipositada en un centre, lligada a un centre. Això passaria si el MACBA desapareixés, potser, saps? Però mentre el MACBA existeixi, això està dipositat allà per vida. I segurament cal anar més enllà, perquè ara el MACBA té ja més de 10 anys, té 15 anys, i per tant crec que cal que realment la Fundació sigui un suport a la institució, no una institució paral·lela. O sea, el tipus d'obra que estàvem comprant nosaltres, des d'un xocolata de Terroz
hasta els paperets de grup de treball. És una col·lecció que és molt difícil, o sigui, té una resistència prou gran a que siga privatitzada o que en un moment determinat pugui deixar de ser d'una institució pública. Dit això, deuria ser pública completament, crec. La Fundació hauria de ser el suport d'una institució que és pública, les obres haurien de ser públiques i, per tant, és una societat civil que dona suport a la institució, no la societat civil qui dirigeix la institució. Uh-huh. Crec que això, tant en el MACBA com en el Liceu com en tots altres llocs, hauria de ser així. Ens ha tocat viure una generació en què la majoria d'èlits, de la majoria de personatges de l'èlit de la burgesia catalana, el seu mèrit principal és ser fills del seu pare. O sigui, no són els que han posat en marxa una gran operació, els que han... Llavors, n'hi ha algun d'espavilat i amb ganes i amb capacitat que ha positivitzat això volent-li demostrar al seu pare que ell era millor que el seu pare. Jo crec que és un mite, la societat civil catalana. Jo crec que és un mite. A la societat civil és un eufemisme per no haver de dir burgesia. Potser, no? De tota manera, jo no havia sentit parlar de societat civil fins que vaig arribar aquí els anys passat el 2004. Perquè a casa nostra la societat civil va ser la que va promoure les coses importants. Sigui l'Atlant, sigui el Gatpac, sigui el Double Set. I en països de la nostra cultura i del nostre àmbit, deixar la cultura estrictament en mans de la societat civil, a mi em sembla que és una fantasia, és un somni. Y me dice, tú María no te preocupes, todo lo que ha hecho evolucionar al mundo ha sido elitista. Como tú comprenderás, con una persona así puedes trabajar. Llévame al museo, papi. Llévame al museo. Llévame al museo, papi. Llévame al museo, papi. Llévame al museo. Fixi's que la cultura ha de ser el sentit crític respecte a les contradiccions en les que estem vivint. I ens l'estem menjant la cultura perquè no faci precisament això. I aleshores dic, no, escolta tu, la cultura fa que la meva condició de subjecte no la perdi mai, si sóc un home culte. I per tant he de tenir la meva capacitat crítica de poder-me trobar, i és l'únic antídot que tinc davant de la llau, diguem-ne, d'impressions que em volen donar a través d'això, a través del mercat i a través de tot això. I en canvi el que estem fent és instrumentalitzar la cultura i no situar-la en el punt de mira del futur de la societat. Em sembla?